Expedient Zack. Expedient Zack, mirall invers doble trauma. Clonació. És un tema molt actual en els cercles científics, però... realment voleu clonar persones? Perquè què en trauríem de tenir dos camps? O dos Zacks, o dos Spencer Sharp idèntics? Bé, això no estaria tan malament. Si tingués un doble, com a mínim tindria algú amb qui parlar de ciència, per variar. Si feia massa coses alhora? No ho sé, però anava de bòlit, això segur. Apuntar-se a totes les activitats del col·le és una cosa, però voler sortir amb totes les noies ja és una altra. Només n'hi ha una de noia al Horace. Precisament per això. De vegades tots ens sentim angoixats, és veritat. N'hi ha que tenen sort, com jo. Jo m'animo davant d'un repte. En canvi, alguns, i no vull dir noms, en sac. Accepten massa responsabilitats i la pressió els enfonsa. Encara jove. Jo vaig trigar anys a ser el model de responsabilitat que sóc ara. Costa molt arribar-hi. Què, t'agraden? Vaig trigar 3 anys a trobar-les. Potser tenia dificultats per acabar les coses. Que no li passa a tothom? No heu deixat mai alguna cosa a mitges? No tothom és com tu, Spencer, ja ho sabem. Zack, te'n recordes d'aquest vespre? Sí o no? Hi ha partit de beisbol a la tele, no ens el perdrem. Aquest vespre? Però què dius? Què passa ara? Que fa 3 dies Zack que no veig la per tele dos. per acabar aquest pont i era de preparar el debat contra en Vernon. El debat? Sí, la senyoreta Arlington em va apuntar al grup de debats. I a sobre el senyor Moon diu que estic molt verd de futbol. A més, divendres tinc un examen d'història i vaig prometre recollir diners pel grup d'escacs. El grup d'escacs? Sí, la senyoreta Arlington n'ha muntat un. Escolta, està molt bé ser tan participatiu, però no t'has apuntat a massa coses? No, apuntar-s'hi rai. És la part divertida. La feina que et cau després és el que em rebenta. Vols dir que no descuides res? L'Spencer. Havíem quedat al Horace fa un quart d'hora, Déu meu! Volia dir els pantalons. Ja era hora. Ho sento. No podia córrer amb el pont. Ja ho veig. Fem-ne via, que m'agradaria arribar a classe abans que se'ns desmuntés. Vinga, que fem tard, belluga't. Ja l'agafo jo. Anem, vinga. Qui és aquest? A qui s'assembla? A mi, però no pot ser. Jo sóc jo. Un edat, l'altre Zack. Pot ser un expedient important si el trobem i us puc filmar junts. Passa de la càmera, home. Què farem? Hi ha un tio voltant per aquí que és clavat a mi. L'hauríem d'anar a buscar. Però val més que no us vegin junts, almenys fins que no tingui la càmera. Tu surt al carrer i no tornis fins d'aquí a uns minuts. Aquí s'hi poden fer moltes reformes. Amb un tren de rentat de cotxes faríem diners per comprar una vitrina pels trofeus. Hauria de ser un tren de rentat descomunal? No. Si la meitat de l'alumnat treballés 2 dies a la setmana durant 3 mesos... Però primer potser hauríem d'estudiar un disseny nou pels uniformes, no trobes? Això sí que mola. Per què no entres aquí i n'ultimes tots els detalls? No li pots tenir aquí dins, la classe està a punt de començar. És veritat. Doncs entra i amaga'l. Que l'amagui? Ostres, no. Uf. Aquí dins hi ha un tio que podria passar per en Zack. Un malson. És en Zack. Un doble, més o menys. Sí, és un malson. El doble de merders i de problemes, el doble de pegues. Espereu un moment, potser ens ho hauríem de replantejar. Què me'n dieu de duplicar les cites? Al final les teves habilitats paranormals valdran la pena i tot. Què? A més, et queixaves de tenir massa feina, no? Doncs mira, ara mateix tens un doble. És com un 2 per 1. Parlem de la meva vida, no d'un cupó de les pizzas. Hem d'entrar a classe. Inventeu-vos una excusa per la senyoreta Arlington. Vaig a desfer-me de mi. D'en Zack. D'ell. Del que sigui, va.
no ho aconseguirà. Al·lucinant. N'hi ha dos i cap dels dos pot venir a classe. Cam, vols compartir alguna cosa amb la classe? Ja. Spencer, el teu pont m'agrada molt. L'arc està dissenyat a la perfecció. On és en Greenburg? Està fent els últims retocs al seu pont. Ja, li deu haver sortit un nyap si no té ni valor per presentar-se. És un problema de res. Ha dit que el tindria acabat avui mateix abans de plegar. Val més que sigui així. Si no, em veuré obligada a treure-li un punt per cada dia de retard. I, sisplau, digueu-li que la pròxima vegada que li passi una cosa així, que m'ho digui ell en persona. Ara l'Arlington es pensa que sóc un cagat. On és en Zack 2? No ho sé, era aquí. M'he girat un moment i ha desaparegut. Com voleu que l'acabi el treball abans de plegar si m'he de buscar a mi mateix? Mira'l. Hola, Zack. Ah! Que nerviós. Què passa? Res. Res, dona. Res, què vols que passi? La vista és molt més bonica si mires cap allà. Quina vista? Res, és igual. Escolta, vols practicar l'estratègia de debat? L'estratègia de debat? Te'n recordes, el grup de debats? Vols guanyar en Vernon, no? Ah, sí, els debats. Què et sembla si quedem al pati d'aquí a un quart d'hora? El pati és un debat, no un partit de futbol. Ja, però tinc les idees més clares a l'aire lliure. T'anirà bé que se t'airegi. No ho toquis. Per què? Sóc força bo en aquestes coses. Ah, sí? Què dius? No, jo crec que no. Oi que no? Jo trobo que està molt bé. Sí, és veritat. Gràcies. Escolta, podries ocupar del debat amb la Gwen? És clar que sí, no hi ha res que m'agradi més que un bon debat. Un tio enrotllat. Ja ho sé. Oi que és genial? Mira, al final tenir un doble encara serà profitós. Ja era hora que te n'adonessis. I ja veuràs quan tinguis dues cites alhora. Ja no tornaré a moure un dit mai més. Zack! Ah, ets aquí. Després repassarem les tècniques de joc. A les 12? A les 12? Sí, a les 12 em va bé. Perfecte. Fins després. Fins després. O potser no. I en Zack? Fa una becaina. Una becaina? Sí, en Zack 2 li fa tota la feina. Això no acabarà bé. Per què? Perquè he parlat amb en Floyd i m'ha dit que han de tornar al mirall perquè és una mica còncau. Còncau? Està bombat cap endins i ho augmenta tot. Que no ho entens? En Zack 2 és en Zack augmentat. Vols dir que les coses bones d'en Zack són millors? Exacte, però... Me les pagaràs, nano, encara que sigui l'últim que faci. Però què t'empatolles ara? Ets l'únic prou llest per haver preparat en Greenburg pel debat. El debat? Ah, ja ho entenc. Has gastat tanta matèria gris ajudant en Greenburg que ja no te'n queda. Que fort. L'han guanyat en Zack i la Gwen? Amb l'ajuda dels amiguets, però a mi me la sua. Ha guanyat una batalla, però ha perdut la guerra. Se t'entén menys que de costum. Volia ensabonar la senyoreta Arlington i s'ha ofert voluntari per muntar un arxiu online pel diari del Horace. Vol penjar a la xarxa tots els exemplars dels últims 20 anys. És una feina colossal. Potser s'hi estarà fins a final de curs. Se li ha acabat la vida. Deu haver sigut en Zack 2. Això és el que em feia por. Totes les qualitats d'en Zack estan exagerades i els defectes també. En Zack 2 es presentarà voluntari per tot. I hauran de treballar tota la vida només per posar-se al dia. En Zack està acabat. Tots dos. Fallen els fonaments. Li falta un suport més gros. Sort que et refereixes al pont? Sé què necessites. Espera't, que ho vaig a buscar. Que no acabes de sortir per l'altra porta? On és el suport? El suport? Quin suport? És més, què és un suport? Ai, és igual, l'aniré a buscar. Sí, jo aniré a buscar en Zack 2. D'acord, m'esperaré aquí per si apareix.
Mira! Escolta, per què em presentes voluntari a mi? A nosaltres, per tot. Au, va, et preocupes massa, ho tinc tot controlat. Ja ho sé, no dius altra cosa, però no paren de dir-me que m'he saltat reunions de grups que no sabia ni que existien. Però l'important és acceptar la feina. Ara en tinc molta, ja me n'ocuparé jo. Jo és que flipo. Discuteixo amb mi mateix i a sobre perdo. D'on ho has tret, això? De l'altra classe. Del meu pont? No m'ho puc creure. Et carregues el meu per fer el de la Gwen? Ja tens de sobres per fer-los tots dos. Zack Greenberg, sisplau, vés al cobert per la reunió del grup de jardineria. Ho veus? Ara pelar bardisses. Ara torno. No et presentis voluntari per res més. M'has sentit? Per res més. Sorpresa! Com t'ho has fet per anar tan de pressa? Secret de la casa. Ai, gràcies per la teva ajuda. Ets el millor. Ho saps que estàs madurant a marxes forçades? Se't veu més centrat i amb més ganes. Gràcies. Fantàstic. El meu projecte està pitjor que abans. Com m'has pogut fer una... Sí, és una bona pregunta. Quins equips? El meu millor amic o el que perd el cul per la Gwen? El primer. La Gwen no em va. Com has tornat aquí tan de pressa? No n'estic segur. Ai, és igual, l'he vingut a buscar el pont. No hem dit a quina hora quedaríem aquest vespre. Aquest vespre? Sí, així que pleguem, entesos? Sí, quan pleguem em va perfecte. Escolta, per aquí. No, per allà no. Ah, molt bé. Ja ens veurem. Adéu. Jo al·lucino mandonguilles. Ens hem de desfer d'en Zack 2 abans que se'ns descontrolin les coses. Què dius ara, les coses? Ja se'ns han descontrolat. Aquell doble s'està començant a lligar la Gwen. Tinc un pla que podria sortir bé, però hem de fer coincidir en Zack 2 i el mirall. I com ens ho farem? Dubto que en Zack 2 se'n vulgui anar. Fàcil. Dius que fa tot el que li demana, noi? Doncs digue-li que el necessites a la classe de naturals. I el mirall? Ja me n'ocupo jo. Preparat. Què carai feu? Que no havia d'ajudar en camp? Ostres! On és el reflex? Escolta, que no sabia de... Uf, el que fos. Que fort! Zack, no tens reflex perquè el tens ben bé al costat. En Zack 2 és un reflex. Deu ser per això que ell no en té. Ja, m'encantaria quedar-me, però tinc bastant clar que aquí no hi faig res. Senyoreta Arlington, últimament ha notat algun canvi en Zack Greenberg? Doncs ara que ho diu, se'l veu molt més organitzat. I centrat. En futbol ha millorat molt. I el grup de debats també. En canvi, el treball me'l presenta tard. Ah, sí? Deu fer massa coses. N'hauria de deixar alguna. Els debats? I el futbol? Ara comença a despuntar. Avui en el debat s'hi ha lluït i és una aptitud que podria desenvolupar. Debatre. Reconec que és útil, però el futbol dona una pauta que es pot fer servir tota la vida. És un bon exercici. Els debats són... Exactament el que fem ara. Ja trobarem una solució intermèdia. Tinc una llista de coses que vull que em faci. Doncs ves per on, jo en tinc una altra. Em pensava que recreant les condicions exactes, el Zack 2 tornaria al mirall. Passarem el pla B. Quin pla és? No ho sé. De conya, estem progressant molt i a sobre hem perdut en Zack. Tots dos. No pot ser gaire lluny. He preparat una campanya de menjar per pobres i necessito en Zack per acabar-ho de lligar tot. Volíem parlar avui sortint de classe. Però si volia estudiar la viabilitat d'organitzar una fira escolar...
S'hi posava aquest vespre. No ho entenc, jo havia quedat amb en Zac aquest vespre. Ah, sí, per sortir. Què? Això t'ha dit? Doncs no. O sigui que això és collita teva. Ets una noia, i ell un noi. Heu quedat quan plegueu. Què més podria ser? Això és una suposició típicament masclista. No deus estar gelós, oi? Jo? Gelós? No ho he estat mai de gelós, jo. Tu no t'hi fiquis. En Zac i jo podríem quedar quan pleguem per fer 1000 coses. I només la gelosia et fa suposar que es tracta de sortir junts. Us heu abraçat. I això ho diu tot, no? No, no sortim junts. En Zac m'ajuda a organitzar la setmana dels ànims. Ens voleu motivar? No, és més espiritual. En Zac serà en Gargui. Farà de mascota de l'escola? Sí, és un honor. No trobo en Zac 2 per enlloc i encara he d'acabar el treball. Això no és res comparat amb el que t'espera. En Zac 2 ha posat la directa. S'ha ofert voluntari per fer de Gargui. I ja et veig ballant amb malles grogues i amb aquell cap enorme de gàrgola. Escolta, has vist en Zac? L'he vist a la classe de naturals, però és fàcil que m'equivoqui. Per què tot d'una s'apunta a totes les activitats? Ja m'agradaria saber-ho. Dubto que ho descobreixis amb aquest trasto. Segons tu, què li passa? Res, se m'han acudit diverses possibilitats, però la més lògica és la gelosia. En Zac gelós de què? De mi, esclar. En el fons m'enveja que pugui fer tantes coses i ho compensa en excés apuntant-se a tot. Però no ho pot fer tot. Exacte. Vol que es vegi que s'apunta a les activitats però no vol pencar. És un problema típic dels homes. Per això van inventar la secretària. Així, en comptes de resoldre el problema, en Zac 2 encara l'empitjora. En Zac 2? És igual. I què l'ajudaria, segons tu? Doncs ha de ser conscient que tant se val la feina que es busqui. L'única satisfacció te la proporciona la feina ben feta. Esclar, ja ho tinc! No tindré temps. I qui en té la culpa? T'has passat 2 hores al grup de brodat. Escolta, brodar no és tan fàcil com sembla. Zac, ajuda'l. Per què? És l'única manera, va. De pressa, només ens queden 10 minuts. Vinga. Aguanta aquest tros mentre enganxo aquest altre. Genial. Guapo. Som un gran equip. Què ha passat? Que ho has aconseguit. Has acabat la feina. I ha quedat bé. Sí, i em sento bé. Ara hauràs d'aprendre a passar sense un doble. Això, rai. Tens davant teu el nou Zac Greenburg, disposat a acabar tot el que comenci. Va, la trobada de motivació. Vinga, vés-hi! Ja sé que no és un expedient, Zac, però això no m'ho perdo. Trobada de motivació? No, ho sento, però ara tinc brodat i després tinc el grup de jardineria i... Calla i segueix-me. No crec que tinguis temps per això. Per què no? No te'n recordes? Has de fer un arxiu online pel diari de l'escola. Sí, va apuntar en Zac. També us hi va apuntar en canvi a tu. I com que ell ara té feina... No. Au, va, vinga, anem. Va, home. Expedient Zac 0241, mirall invers, doble trauma. Com que m'ha sigut impossible filmar els 2 Zac junts, en el vídeo sembla que sigui el mateix Zac en 2 llocs diferents. A partir d'ara deixaré engegada la càmera les 24 hores del dia. Així no em perdré res. He de resoldre com m'ho faré quan estigui dormint. Aquest doble d'en Zac era una manera de defugir la responsabilitat. Voleu un diagnòstic? És psicològic. I allò del flirteig només volien sabonar en Zac perquè fes de mascota. No, mira, la Gwen només és una amiga, entesos? No vull que li facin mal, esclar. Ningú sabia qui era realment en Zac 2. Però em penso que li agrado.
Què vols que et digui? Les dones em troben irresistible. És una creu que hauré de portar. Alguns la tenim i en Ja canvi n'hem n'hi ha sentit que- prou. Em rebenta veure en Zach estressat. És que s'apunta a massa activitats. El que ha de fer és relaxar-se i desconnectar de tot. Per tant, he reservat un cap de setmana d'esports d'aventura. No pararem ni un moment. Farem triatló, classe de cuina italiana i proves d'arrossegar camions. Li encantarà. Aquesta setmana he après que, igual que el meu pont, un Zack dividit en dos no resisteix. Molt metafísic, oi? M'ho ha dit la Gwen. Molt útil. M'agradaria que em digués com es camina amb aquest cap tan absurd.